El que fem és començar el programa, però anant directament cap a la redacció d'informatius. Allà ens espera la nostra companya, l'Anna Rovira. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda. I comencem parlant de vacunació una vegada més, perquè la Comissió de Salut Pública ha aprovat la tercera dosi pels majors de 50 anys. Sí, la franja de 50 a 59. Fins ara, aquesta tercera dosi estava destinada bàsicament als més grans de 60 i al personal sanitari. Doncs ara, aquesta dosi de reforç es posarà a partir dels 6 mesos de la darrera de les vacunes Pfizer i Moderna. Les dosis de record començaran pels més grans, és a dir, pels de 59, i s'anirà baixant fins a arribar a les persones que en tenen 50. Aquest organisme també ha avalat proseguir amb l'administració de dosis de reforç amb la següent franja d'edat, que és la just anterior, la de 49 a 40. Un cop s'hagi vacunat aquests més grans de 50, es passaria a aquest altre sector. A més, en la reunió d'aquest dijous, la Comissió de Salut Pública ha donat llum verda a administrar la tercera dosi també a menors de 60 anys que van ser vacunats amb AstraZeneca. En aquest cas, la dosi de reforç s'injectarà a partir dels 3 mesos de la darrera dosi. I en paral·lel, aquest organisme insisteix que el que cal és prioritzar la vacunació dels infants, és a dir, dels menors de 12, aquells que no en tenen cap de dosi, i posar el focus en la dosi de reforç al sector més vulnerable, que segueix sent els majors de 60 anys. I d'altra banda, augmenten els testos d'antígens que es realitzen a les farmàcies. Que es realitzen i que es demanen. I que es demanen, perquè, exacte. Sí, sí, perquè de fet el que està passant és que alguns distribuïdors comencen a tenir doncs, certs problemes d'estocs en els seus magatzems d'aquest test d'antígens. Nosaltres hem anat a la farmàcia que tenim més a prop, que és la farmàcia Lluc, d'aquí al barri de la Morera, que porten ja, diuen que en el que porten d'aquest mes han doblat el nombre de clients que s'hi adrecen per fer-se un test ràpid respecte a la totalitat del mes passat. En aquesta farmàcia, la darrera setmana, han venut més de 150 testos i en el que portem de mes han realitzat 45 proves allà mateix, quan en tot el novembre només en van fer 20. Aquest establiment alerta que la compra de test online no sempre té les garanties. No sabem de la seva constància de la veracitat en els testos que es comprin online. Recomanem, si us plau, que el comprin a través de la farmàcia. Val la pena, en qualsevol dubte, fer-se'l, perquè el Covid ara mateix, amb aquesta variant que tenim, l'Omicron, es propaga a una velocitat extremadament ràpida. Estem fent constantment proves d'antígen i, desgraciadament, doncs ens estan donant més positius dels que ens esperàvem. Proves, Anna, que ja ho deies al principi, es poden fer a casa, però també es poden fer a la farmàcia. Sí, sí, encara que seguint el que deia la Pilar, tu els compris en un lloc oficial que no tinguis cap mena de dubte de la veracitat o de la capacitat de resposta que pugui tenir aquest test, tu te'l pots fer allà o te'l pots endur a casa. El preu de fer-lo allà, el preu del test varia entre els 5 i els 9 euros, és un mercat lliure, per tant no us podeu trobar diversitat de preus, i també és lliure allò que et poden demanar en cada establiment de farmàcia per fer-te'l allà. I així hi ha gent que se sent més segura, no?, de si posen el palet exactament fins a l'interior del nas, si et fa angúnia i no t'ho vols fer tu. Com hem vist en aquestes imatges, elles cada tarda, a partir de les 5, s'equipen amb aquest EPI i el fan els clients que els ho demanen. Anem a la plana política perquè, segons publica l'Agència Catalana de Notícies, l'ACN, el govern de Xavier García Albiol va gastar el doble en fulls informatius durant les 3 setmanes prèvies a la moció de censura que en la resta de l'any. Sí, fonts del PP citades per aquesta mateixa agència diuen que la despesa ha estat desvinculada de qualsevol intenció política. Segons dades de la despesa municipal a les quals ha tingut accés l'ACN, el govern popular va gastar 11.800 euros en la impressió i distribució de fulletons des del 13 d'octubre, quan esclata la polèmica dels papers de Pandora, i fins al ple del 8 de novembre en què es va consumar
sumar el relleu a l'alcaldia. Per aquests mateixos conceptes, la despesa durant tota la resta de l'any van ser de només 5.800 euros. El Partit Popular defensa que la despesa s'ajusta al contracte en vigor a l'Ajuntament per la impressió i distribució d'informació municipal relacionada amb projectes urbanístics, que impulsa el consistori, presentacions i a vegades també per talls de carrers. I comença, ara sí, la substitució de palmeres tant de la Rambla com del carrer Santa Madrona. Sí, l'actuació ha començat aquest dimecres i forma part de la campanya de replantació d'arbrat en diferents carrers i places de la ciutat. Al llarg d'aquestes setmanes replantaran un total de 44 palmeres, en concret de l'espècie Washingtonia robusta, que són més resistents a l'atac de les plagues. El manteniment també és un dels aspectes que s'ha reforçat amb la instal·lació de tutors de fusta tornejats que aporten informació sobre aquest arbre. Algunes de les causes que han fet desaparèixer arbres a la nostra ciutat són els accidents de trànsit, també temporals, i perquè algunes no s'acaben adaptant a les condicions urbanes. Des de Medi Ambient de l'Ajuntament asseguren que aquesta campanya és només al principi, ja que calculen que la ciutat necessita que es reposin uns 3.000 arbres. I d'altra banda, passem a la pàgina cultural, perquè avui el Palau Olímpic es reestrena com a escenari musical després de 6 anys sense fer-hi cap concert, i ho fa amb l'actuació de Jai Cortez. Mira, que sona així, Toni. Lo que no te merece, aunque te diga te extraño, eso he hecho un par de veces. Llenaste de lágrimas el paño, pero ahora estás para el alcohol. La rumba en vez del dolor, que no está para nadie. Y me enteré que estás dejada, que ahora está puesta para ti, que ya no era más nada. Jai Cortez ve per presentar el seu segon disc titulat Timeless. A l'informatiu us ampliarem informació perquè hi anirem. Aquest és el primer concert que es fa al Palau Municipal d'Esports des del desembre de l'any 2015, quan es va cancel·lar l'actuació d'Antonio Orozco i que es va destapar greus problemes de seguretat. Ara, 6 anys després, el Joventut ha fet una important inversió per posar al dia aquestes instal·lacions, unes mesures que serviran també per esdeveniments culturals però esportius i que significaran una oportunitat d'ingressar guanys econòmics al club. Gràcies a aquests canvis, el Joventut ja té una agenda bastant sol·licitada per aquest 2022. Això sí, la majoria de promotors culturals condicionen la celebració dels seus esdeveniments a com estiguem pel que fa a la pandèmia de la Covid. Optimisme, però també una mica d'incertesa, perquè incertesa pel bàsquet i pels concerts. Vull dir, ara és d'ara, la situació pandèmica sembla que està empitjorant i ningú sap com serem dins de 2, 3, 4 mesos. I, és clar, tots aquests concerts es planifiquen amb moltíssima antelació. Nosaltres tenim, ara és d'ara, i no voldria equivocar-me, crec que unes 13-14 dates ja tancades. Doncs amb aquest apunt acabem aquest repàs informatiu. Anna, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Quina llàstima, no et donarà temps d'anar-hi. Bueno, sí, m'afanyo, sí. Bé, és veritat, si t'afanyes, sí, perquè sí que és veritat que les portes obren a les 7, però primer actuarà el grup de l'UNE i després es calcula que cap a les 9 comenci el Jai Cortez, per tant, perfecte. Encara hi pots anar-hi. Perfecte, perfecte, m'ho apunto. Que vagi molt bé, Anna.